Hola, soc en Jordi Graell, professor i actual director de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària, de l'ATSEA, de la Universitat de Lleida. Tothom ens coneix com l'Escola d'Enginyers Agrònoms i voldria explicar-vos breument les instal·lacions de la nostra escola, del nostre campus. Ara us volia explicar 5 raons, 5 punts forts de l'ATSEA per a donar-vos informació si voleu venir a estudiar amb nosaltres. El primer és que és una formació, la que impartim, molt sòlida, molt propera i molt pràctica. Sòlida com correspon a carreres d'enginyeria i carreres tècniques. Molt propera pel tamany de grups d'alumnes en relació a professors, permet una docència a l'aula, a les pràctiques, a les visites molt pròxima. I molt pràctica perquè hem apostat a l'ATSEA per, des de primer curs, fer pràctiques a laboratori, pràctiques a l'aula, pràctiques a les sales informàtiques, visites a les explotacions, visites al bosc, visites a granges, és a dir, intentar que els coneixements de l'aula puguin complementar-se amb la visita real del món agrícola, forestal, alimentari. Un segon punt fort de l'ATSEA de Lleida és la investigació. L'ATSEA, la UDL, destaca en llocs rellevants dels rànquings universitaris. Per exemple, sortim en els 100 universitats millor del món en el rànquing de Xangai. Sortim en la segona posició del món en investigació en tecnologia d'aliments. Entre les universitats espanyoles també ocupem entre les 3 primeres posicions del rànquing. Aquesta investigació beneficia l'alumne nostre, a l'estudiant? Doncs sí, perquè aquesta investigació comporta que els professors aconsegueixen recursos, aconsegueixen projectes amb els quals adquireixen equipament per laboratoris, equipament per fer pràctiques, que també beneficien a l'alumne quan passa per aquestes pràctiques o també quan vol fer una investigació futura en quant a màster o en quant a tesis doctoral. Un altre tercer punt fort de l'ATSEA, del campus ATSEA, són les instal·lacions que tenim, que són molt abundants i modernes. Tenim en el campus 10 edificis en els quals s'ubiquen instal·lacions per ensenyar, per aprendre, per investigar i també per passar estones en el campus. Entre aquestes instal·lacions, per exemple, hi ha aules de diferent tamany i amb diferents equipaments, hi ha sales d'informàtica, sales d'estudi que estan obertes tots els 365 dies de l'any, tenim la biblioteca on poder estudiar, on poder fer treballs en grup, tenim també un centre de documentació europea, tenim, a part dels edificis, instal·lacions singulars, per exemple, per fer pràctiques en tecnologia d'aliments, per fer pràctiques en sala de necròpsis de veterinària, fer pràctiques clíniques en l'Hospital Veterinari que està ubicat a Torrelameu, un altre municipi, i també tenim al voltant d'aquests edificis una finca de 12 hectàrees en les quals disposem de zones verdes, zones amb jardins, pistes esportives, camps experimentals, hivernacles, és a dir, un conjunt d'instal·lacions molt adequades, molt modernes, tant per aprendre, com per investigar, com per passar la vida durant cada dia de la carrera que estareu aquí. La quarta raó per venir a estudiar a l'ATSEA de Lleida és que intentem promoure la internacionalització de l'estudiant. És a dir, que aquell estudiant que, sobretot en tercer curs, en quart curs, vol fer una estada, un semestre o tot un any a una altra universitat, li facilitem. Per exemple, es pot fer estades a universitats catalanes dins del programa DRAC, es pot fer estades a universitats espanyoles en el programa SICUE, a universitats d'Europa, el programa molt conegut Erasmus, però també a altres universitats de continents, Llatinoamèrica, Amèrica del Nord, Àsia, amb programa de mobilitat propi de la UDL. Un altre punt fort del campus ATSEA és que és un campus molt adequat per fer altres activitats a part de l'estudi. És a dir, tu pots en aquest campus
tenir activitats d'oci, de lleure, de festa, tenim molts espais de jardins, espais verds, zones esportives, pots apuntar-te a activitats culturals, pots estudiar llengües, pots fer tallers de medi ambient, etc. És a dir, un conjunt d'activitats on relacionar-te tota la comunitat de l'escola i així tenir també aquestes relacions properes. Un altre punt que ens coneix tothom és la festa de l'escola, la festa de l'Atzea, l'Agrònom de Ferro. És una festa que es fa al maig, el patró de l'agricultura, que és Sant Isidre, i en el qual hi ha una sèrie d'activitats compartides amb alumnes, professors, personal tècnic, quan es fa gimcames, un concurs de paelles, un concurs de cassoles de tros, música i ball, etc. És algo que recorden tots els alumnes que han estudiat amb nosaltres com una cosa molt destacada en la seva formació també com a persona. Ara us volia explicar les carreres que es poden estudiar en aquest campus. Tenim carreres de grau, 4 graus, grau d'Enginyeria Agrària Alimentària, grau d'Enginyeria Forestal, grau de Biotecnologia i grau de Ciència i Tecnologia d'Aliments. Tenim també oferta de 2 dobles graus, el doble grau d'Enginyeria Forestal i Conservació de la Natura i el doble grau de Veterinària i Ciència i Producció Animal. Si un després del grau vol continuar cursant un màster, aquí en el campus oferim 2 màsters habilitants en Enginyeria Agronòmica i en Enginyeria de Forest i altres màsters per especialitzar-te. Per exemple, el màster de Sanitat i Producció Porcina, el màster de Protecció Integrada de Cultius, el màster de Gestió de Sols i Aigües, el màster de Gestió i Innovació en la Indústria Alimentària i el màster de Fruticultura. A més, ofertem en l'àmbit internacional la possibilitat d'estudiar 2 màsters europeus, màsters Erasmus Mundus, sobre boscos mediterranis i sobre boscos europeus, en coordinació amb altres universitats d'Europa. Per consultar informació detallada de cada carrera, jo et recomano que entris a la nostra pàgina web, etzea.udl.cat, i a la fitxa de cada grau trobaràs informació sobre inscripcions, matrícula, preu del crèdit, també trobaràs el pla d'estudis, la guia docent, els professors que imparteixen les assignatures, el contacte del coordinador, trobaràs informació sobre sortides professionals, sobre com fer treballs finals de carrera, com fer mobilitat internacional i també pots trobar vídeos on t'expliquen aquest grau el coordinador o altres alumnes que l'han estudiat a la nostra escola. Bé, us he intentat mostrar les instal·lacions del campus ETSEA, encara que no hagueu pogut estar físicament aquí, haver-vos fet una idea i poder-ho valorar si voleu estudiar una carrera amb nosaltres. També, si voleu demanar una visita amb la família, ens demaneu cita i podeu venir en qualsevol dia. Res més, em despedeixo de tots vosaltres, espero veure's el pròxim curs. Adéu!